Hola, amigues i amics de Compromís, benvingudes i benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu. Acaba d'eixir de la Comissió d'Agricultura del Parlament Europeu, on hi ha hagut un debat específic sobre la crisi dels productors de cítrics, sobre aquests preus baixíssims que estan portant a molts dels nostres productors de taronja a abandonar els camps, a abandonar el treball perquè no n'hi ha solució. I tot això degut a aquesta competència deslleial que ve des de Sud-àfrica i des d'altres països, que gràcies aquests acords comercials que fa la Unió Europea poden exportar els seus productes a un preu molt més barat de producció que el nostre, perquè allà no tenen que complir les nostres normes. Doncs bé, el debat ha sigut molt interessant, n'hi havia una presència important del sector valencià encapçalada per la nostra consellera Elena Cebrián, que ha vingut amb una delegació per a buscar solucions, per a reunir-se en els diferents estaments de la Unió Europea per intentar donar una eixida a aquest problema creat precisament per aquesta política comercial internacional de la Unió Europea. Doncs bé, el debat ha sigut interessant, però hem sentit coses realment terribles. El representant de la Comissió Europea diu que no n'hi ha cap indici de que la crisi que en aquests moments pateix la taronja valenciana, els productors de taronja, tinga a veure amb l'acord amb Sud-àfrica. I ha tingut la cara dura, perquè no es pot dir d'una altra forma, la cara dura de dir que no n'hi ha solapament entre la seva producció i la nostra. Quina poca vergonya. Jo li he dit personalment, per favor, vaja vostè amb mi, vol vindre amb mi als supermercats d'ací de Brussel·les i veurà com s'està venent taronja valenciana i taronja sud-africana. Al mateix temps, vosaltres ho heu vist allà, al País Valencià. No cal viatjar per tindre aquesta prova que ací la Comissió Europea encara no l'han vista. Una autèntica vergonya. Continuem amb les reunions i anem a pressionar. Els tractats internacionals ens estan enfonsant perquè ells no produeixen amb els nostres estàndards i, per tant, la seva producció és molt més barata que la nostra. No podem continuar així o la nostra agricultura estarà condemnada. Compromís va a continuar lluitant perquè això se solucione, encara que en aquests moments l'enemic siga tan terrible com la pròpia Comissió Europea, que està cega o no vol veure el problema real que tenim. Nosaltres els ho farem veure. I de fet hem proposat que n'hi hagi una visita de la Comissió al País Valencià, que veja directament els que estan patint el problema i que ho entengui de primera mà. I ha agafat el guant, ha dit que sí, que vindran. Doncs bé, allí els esperarem i els explicarem molt bé el que està passant i esperem que reaccionen, com han fet, per exemple, en el cas de l'arròs, on ja s'està prohibint la importació de països tercers gràcies a la nostra pressió. I això hem de continuar fent-ho. Ho hem treballat amb l'arròs i ara ho farem amb la taronja. Compromís no va abandonar els nostres productors.